UniTIC-TAC és una petita empresa dedicada a la creació de materials i entorns TIC per a l'educació. UniTIC-TAC va començar fa 3 anys creant projectes com un curs de creació i implantació de noves tecnologies a la Universitat Autònoma o un curs de formació de formadors online a la Universitat de Lleida. És per aquest motiu que es veu capacitada per a realitzar l'encàrrec de la Universitat de Tiurana. La Universitat de Tiurana és una petita universitat amb un model educatiu peculiar. Totes les carreres de la universitat tenen el treball col·laboratiu com a principal model pedagògic. Aquest fet fa que la universitat necessiti alumnes capaços de treballar col·laborativament des d'un bon principi. La idea és crear un curs per a alumnes de nova matriculació que els permeti assolir competències en el treball col·laboratiu. UniTIC-TAC ha dissenyat un projecte per a aquest motiu, un curs massiu i obert anomenat Aprèn col·laborant. Els principals objectius del curs són crear una plataforma MOOC dinàmica i econòmica, formar un alumne competent, eficaç i eficient, aprendre de forma col·laborativa. Tot això per tal de millorar les competències del nou alumnat. L'equip de UniTIC-TAC està format per Roger Baquer com a director, Ava Camacho com a tècnica de plataforma e-learning i gestora del procés de formació, Montse Nogués, directora de disseny i continguts, i Ingrid Morreres, coordinadora docent i col·laboradora de disseny de continguts. Aquest equip ha dissenyat un projecte basat en l'ús d'eines 2.0 per a formar els alumnes eines com Google Drive, Fòrum, Chats, tot això englobat dins una plataforma Moodle, a més d'eines de comunicació com Mail, Skype, Hangouts. UniTIC-TAC ha basat el seu projecte en el model connectivista. Els alumnes utilitzen eines online personalitzades i col·laboratives per aprendre de noves maneres. El curs es dividirà en 3 mòduls i tindrà una durada de 9 setmanes. L'aprenentatge estarà guiat per un docent virtual que anirà conduint el tema i introduint nous continguts en forma de storyboard. L'alumnat serà avaluat dels 3 mòduls, fent èmfasi en la capacitat de treballar col·laborativament, assumir responsabilitats i ser creatius. Aquest curs ha de permetre als alumnes de nova matriculació de la Universitat de Tiurana estudiar en aquesta institució dominant el treball col·laboratiu, que els serà a partir d'ara imprescindible. UniTIC-TAC és una empresa que treballa col·laborativament. És per aquest motiu que ens veiem capaços de traslladar el nostre estil a un curs online per a la Universitat de Tiurana.